Series capaç de fer de Michael Jackson? No ens imagino. Va, aixeca't i fes-ho, no m'ho puc creure. Però tu vols fer-ho amb mi? Jo no sé fer de Michael Jackson. Home, sempre venen ballarins darrere. Jo t'aplaudeixo així. Espera, que no em puc moure molt, no per aquí, perquè això és molt petit. Una imatge hiperdesconeguda. És increïble, no? Espera, que em poso que s'obre. Ai, Déu meu. Déu meu, això és Telecinco, això és Telecinco. Si és Michael Mònica, Jackson, què ens trauràs? Déu meu. Ai, això és un desmadre. Però no hi ha bon puesto, Xoca sostengo. Give you five. Give you five. Que s'han caigut les gafes i tot. Oh, no, cap problema. Que tots ja són anti-xoc, Ei, felicitats, No m'imaginava m'encantava el Michael a la Jackson. Mònica Pont fent de Michael Jackson. I això crearà un abans i un després. Perquè aquesta taula, que pensava jo que era molt fràgil, que ara m'he donat compte que això no es mou. Ui, el que farem aquí.